El Peñaforca, el cim més alt de la Serra de l'Àlamo. Hi ha diversos camins per pujar-hi, però nosaltres agafem el de la Selva d'Oza, ja que estem al càmping d'allà. Enfilarem pel vessant nord, probablement el més espectacular, ja que ens situarem sota les parets i remuntarem el tub de Lenito. El nostre camí surt al peu del petit refugi de la Selva d'Oza, en molt mal estat, situat just a l'arribada de la gran esplanada. Abans de creuar el pont sobre el riu, hi ha un ampli planell on aparcar i és el lloc perfecte per començar aquesta ruta. Així doncs, sortim caminant molt d'hora, encara de fosc, doncs la meteo pinta pluja. Seguim el GR que s'enfila cap a l'oest, seguint el curs del barranc de l'Estriviella. Pugem entremig d'un bosc de faig. Al cap d'aproximadament una hora de caminar, la vegetació va remetint i entrem en una zona més oberta, el prat alpí que ens permet contemplar l'espectacularitat de les parets de la Serra de l'Àlamo. Al cap d'uns minuts entrem al Rincón de l'Àlamo, una àmplia esplanada, al fons del circ que queda tancat per les parets de les muntanyes. Precisament aquí, al Rincón de l'Àlamo, hem de deixar la comoditat del GR i girar a l'esquerra, direcció sud. Trobem unes fites que ens ho assenyalen el camí. Creuem el torrent i comencem a pujar per forts pendents, que ens obliguen fins i tot a posar a algun punt les mans a terra. Aquí es travessa el riu. Ja pujant, cap allà, ja. El camí puja allà. Ara és molt evident. Superem un primer tram més dret i assolim una valleta suspesa que baixa directament del coll de Lenito. Ja veiem l'entrada al tub de Lenito. Aquest tros és un caos de blocs i ple de fites que més que orientar a vegades desorienten. La coma en forma d'embut es va estrenyent a mesura que pugem i al final desemboca en un corredor més estret conegut com el tub de Lenito. Avancem sota les grans parets del Peñaforca i del pic de Lenito, que embocallen la banda i banda del corredor, que anem superant. Entrem al tub i la pendent és força dreta, que oscil·la entre 30 i 40 graus com a màxim, i molt tortuós i molt incòmode de pujar.
Finalment sortim al coll de Lenito, un portell que separa els dos cims i que se'ns obre la visió cap al vessant sud. I ja veiem que arriben les boires. Emprenem els últims 200 metres de desnivell que encara ens queden fins a arribar al cim. Pugem per una pala ampla i també força dreta i veiem una gran ramat d'isards que no s'immuten amb la nostra presència. Les boires tapen les capçaleres i ja veiem que al cim no tindrem gaires vistes. Tot i això anem pujant, sense perspectiva, ja que no acabes de veure la punta fins que ben bé al final. En realitat la muntanya té dos cims. El Josep i la Montse van directes al més alt. Jo vaig directe al més occidental, que tot i ser una mica més baix, té el vèrtex geodèsic. Fem les fotos de cim i com que tenim poca visibilitat i amenaça pluja, deixem el camí de pujada i anem a buscar el coll de Lenito. A l'arribar al coll de Lenito girarem a l'esquerra i baixarem el tub de Lenito amb compte, doncs és molt tartarós i patina. Anem desfent el camí, amb la vista posada al magnífic Castillo de Àcher que vam fer ahir, però el veiem entre boires. Després del tub recorrerem també la llarga coma que acaba de desembocar de nou al rincón de l'Àlamo.
De baixada encara tenim temps de veure uns barranquistes. Seguim el GR i acabem de baixar a la Selva d'Oza, on havíem començat la ruta, i per sort nostra sense ploure. Però això sí, va començar a l'arribar al càmping. Vam estar de sort. En total han sigut 11 quilòmetres 210 metres, 1.274 de desnivell positiu i hem estat 5 hores i 47 minuts.